Els incidents ocorreguts durant este cap de setmana als voltants de la discoteca Legend d'Amposta, en els quals hi va haver una baralla, ha obligat a l'Ajuntament d'Amposta a prendre la decisió de tancar temporalment la discoteca. Serà durant 15 dies prorrogables, tot i que la propietària del local ja ha decidit no renovar el contracte de lloguer amb l'empresa que vens la setmana que ve. Per tant, per una via anirà el tancament que nosaltres farem per analitzar la situació de la llicència i per l'altra anirà la no renovació i, per tant, tancament definitiu d'esta sala de ball, i tenim la sort de que estem alineats en la propietat, perquè la propietat també assumeix que no pot haver, tal com se desenvolupa l'oci avui en dia, un espai de discoteca al mig mateix de la ciutat. El local d'oci té una llicència de sala de ball des dels anys 80. Ara la intenció de l'Ajuntament és extingir-la. Des del consistori han reconegut que la baralla va generar molèsties, tot i que ha recordat que no va causar danys materials ni tampoc ferits de consideració. A més, l'alcalde Adam Tomàs ha comparat aquest incident amb d'altres més greus ocorreguts entre el 2000 i el 2010. Però que en cap cas ni és de les pitjors situacions que s'han donat a la ciutat, ni ara ni mai, perquè podria fer un repàs de tirotejos que han hagut en aquesta ciutat, governant Convergència i Unió, governant el senyor Manuel Ferrer, en la qual han hagut morts. Podria parlar del 2007 en una batalla campal al carrer Guadalajara o en un ferit a la cara per arma blanca, o el 2008 en un tiroteig, el 2010 en la mort d'un jove o el 2011 també en la mort d'un menor. I ne podria dir molts més, perquè al final som una ciutat gran i han passat coses. No? Remarcar que en cap cas hi va haver una alteració de l'ordre públic a l'exterior de la discoteca, més enllà de les imatges que han sortit, però no hi va haver ni cap destrossa ni cap lesió fruit d'aquesta continuació de la baralla que hi va haver. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha volgut contextualitzar els fets i allunyar-los dels interessos polítics que han viscut a cavall de les reaccions mediàtiques, i acusa l'oposició d'exagerar els fets i de fer mal al nom de la ciutat. Però destaco la irresponsabilitat dels grups de l'oposició d'utilitzar fets puntuals per intentar treure rèdit polític fent mal al nom de la ciutat. I això no és una cosa que digui jo, sinó és una cosa que ahir m'arribava. I tothom pot veure els vídeos. Jo apel·lo a la intel·ligència de la ciutadania i a la capacitat d'anàlisi de la ciutadania, a que miriguen el vídeo i que analitziguen si el vídeo que hi ha se correspon en l'argument que Cuatro ha fet en la seva notícia, i sobretot que analitziguen també si allò que l'oposició està dient és veritat o no és veritat. Des de l'any 2007, amb la modificació del pla d'ordenació urbana, que l'oci nocturn ja no es pot posar dins de la ciutat i ho ha de fer fora. De fet, ara dues activitats de discoteques s'estan muntant al polígon de Toses.